El calendari previ a l'inici de la Lliga Endesa ja està tancat. El Baxi Manresa s'enfrontarà al Bàsquet Girona, al Menorca, al Gran Canària o bé Girona i també al Joventut. En total, els homes de Pedro Martínez disputaran 5 amistosos aquesta pretemporada. El primer dels amistosos serà en el mar del tradicional torneig de Sant Julià de Vilatort, a Osona. Serà el divendres 26 d'agost i el Baxi Manresa s'enfrontarà al Bàsquet Girona a partir de les 8 del vespre. Els següents partits de pretemporada portaran els manresans a Menorca. El primer serà el dissabte 10 de setembre a partir de 8:45 del vespre i contra l'Estia Menorca. L'endemà, i també Menorca, el Baxi Manresa disputarà un partit o bé contra el Bàsquet Girona o contra el Gran Canària. El proper partit de pretemporada serà el divendres 16 de setembre a 8:45 del vespre i el rival dels manresans serà el Baskonia. El lloc del partit encara està per determinar. Serà, però, en algun pavelló de la província de Lleida. I el 20 de setembre arribarà la Lliga Catalana, que aquest any es disputa al pavelló Catalunya de Tarragona. El rival dels manresans serà el Joventut de Badalona. El partit es disputarà a 6:45 de la tarda.